La Copa del Baix Llobregat és un torneig que va néixer l'any 2007 per iniciativa de diversos clubs de tercera regional del Baix Llobregat, entre ells el Gavamar. Enguany aquesta Copa arriba a la seva tercera edició amb la participació de 20 equips i l'equip gavanenc no ha volgut faltar a la cita. Aquest cap de setmana ha disputat el segon partit de la primera fase contra els veterans del Sant Just, un partit que no podien perdre si no volien abandonar el campionat. En una primera part formidable, el Gavamar va avançar-se amb 2 gols. Arribats al descans, però, una polèmica fora de temps va suposar l'expulsió del porter Antonio. L'equip gavanenc havia d'afrontar el segon temps amb 10 jugadors. La polémica fue por una jugada un tanto, al principio ya hubo una jugada anterior con Maxi, el centro delantero nuestro, que cayó en una jugada que ellos teníamos que ir los dos al salto, uno saltó, el otro no, cayó, se lastimó, y de ahí a raíz con una jugada polémica con número 6 de ellos, y reaccionó el encargado deportivo de ellos, reaccionó el arquero nuestro, y bueno, un poquito un remolino ahí en el medio, y salió perjudicado a nosotros porque tuvimos que salir al arquero expulsado. Ja a la segona part, amb un jugador menys, el Gavamar va tancar-se a la defensa i va tenir les ocasions més clares al contraatac i a pilota parada. Poques van ser les aproximacions dels veterans del Sant Just, sent la més clara aquest xut al pal de Jan. El moment decisiu, però, va ser l'expulsió de Josep per 2 targetes grogues. En igualtat numèrica, el Gavamar va tenir les millors ocasions del partit. Primer amb aquesta jugada, en la que Giovanni acaba fent misto. Després amb aquesta arribada al segon pal de Max, qui falla un gol cantat. I finalment amb una bona internada de Javier, qui creuant l'esfèric a la perfecció pujava al tercer al lluminós. Jugar con 10 durante 15 minutos hasta la expulsión de ellos, bueno, fue un poco complicado. Nos tiramos un poquito a 3/4 a marcar, buscando situaciones más bien alternativas de contragolpe con Bruno. Bueno, y después se encontraron, logramos el tercer gol y bueno, aplacamos un poco los nervios, a pesar de que no jugamos bien, conseguimos el resultado que para nosotros es importante. Amb el resultat de 3-0 i a menys de 10 minuts pel final del partit, les accions ofensives dels veterans del Sant Just es van diluir per complet. Amb aquesta victòria i l'empat a casa del Colegio Alemán, el Gavamar ha aconseguit sumar 4 punts. El darrer partit serà decisiu, doncs se'l disputarà el proper diumenge amb el rival més directe dins del seu grup, el Carmelo B. D'aconseguir superar aquest partit i la primera fase, el Gavamar disputaria els quarts de final al cap de setmana del 13 i el 14 de juny.